Doncs bé, bona tarda a tots els que esteu aquí i a tots els que potser la mirareu en diferit. Dius que la universitat ja és ben reconeguda, la UPC, per la seva qualitat en docència, recerca i transferència, però també volem que sigui pel seu compromís amb sostenibilitat, portant-hi solucions i bones pràctiques. Amb aquest compromís es va aprovar just a la primavera el Pla Campus UPC Sostenible, que tenia diferents àmbits d'actuació, i dos d'ells estan molt relacionats amb el que és el Recircular Challenge d'aquest any. Un d'aquests àmbits és el consum responsable, que és centrat en promoure l'ús eficient de recursos al llarg de tot el cicle de vida, i també hi ha un eix transversal de promoure aquesta cultura de la sostenibilitat de manera que el 2030 la tinguem, com si diguéssim, a l'ADN de la UPC. Bé, dintre d'aquest àmbit tenim el Hub Recircula UPC AMB, que ha estat impulsat des de l'any 2016 per l'Escola del Besòs, una iniciativa per posar en pràctica l'economia circular. Just dintre d'aquest marc del Hub Recircula s'han realitzat 4 edicions d'una competició universitària que és aquesta d'avui, del Recircular Challenge, i de fet també hi ha hagut 2 edicions de Premis d'Economia Circular als millors treballs de fi d'estudis. L'objectiu de les iniciatives és formar l'estudiantat amb coneixements de sostenibilitat i capaços d'impulsar solucions innovadores, sempre, evidentment, amb una base tecnològica. Aquesta participació de vosaltres en el Recircular Challenge és una molt bona oportunitat per promoure l'aplicació de les competències i coneixements que adquiriu al llarg de la vostra formació. I això fer-ho en un entorn diferent, un entorn d'aprenentatge multidisciplinar i també col·laboratiu. I sempre orientat, en aquest cas, a la resolució d'un repte real com el que us proposarem aquest any. De fet, aquesta iniciativa connecta perfectament amb la Galàxia Aprenentatge que es va aprovar recentment al claustre. Llavors, volia donar les gràcies al Hub Recircula per tota l'energia que hi dediquem a aquest projecte, impulsant i gestionant des del campus Besòs, i també les escoles que aquest any s'hi han implicat fortament, a l'Escola de Telecos de Castelldefels, a l'Escola de Telecos de Barcelona, a l'Escola de Manresa i també a la Facultat d'Informàtica de Barcelona. Bé, aquest any ja es proposa el 5è repte, que està focalitzat en solucions d'economia circular i la tecnologia dels mòbils. Es tracta de trobar solucions per millorar la sostenibilitat dels dispositius mòbils, tant en la seva producció, en la seva distribució, en el consum i en la fi de vida. Ara, de seguida, us passarem un vídeo de promoció del repte, on queda palès la importància d'aquest repte. A tall de titulars, de 2 titulars que hi surten, es diu que cada 3 anys es renoven 8.000 milions de dispositius mòbils, però és que d'aquests el 80% no es recicla. Tenint en compte la quantitat de materials tòxics que té un mòbil, això és una autèntica catàstrofe mediambiental. Per participar en aquest repte, us caldrà crear un equip, ja us ho diran ara més informació, però essencialment és crear un equip entre 3 i 6 persones, que hi podeu participar tant estudiant de grau com de màster com de doctorat, de qualsevol titulació, també de qualsevol universitat, no sol de la UPC, i això, l'objectiu és trobar solucions multidisciplinars. Bé, per tant, participar en aquesta competició és una oportunitat per seguir aprenent i a la vegada també obtenir crèdits de CTS i optar a un premi que fins al primer premi, que és de 3.000 euros. Bé, si cas ara us passaré la paraula a més persones que us donaran més informació, us les presento a les persones que us donaran més informació. La Muriel Botell, que és sotsdirectora de l'Escola d'Enginyeria Barcelona Est, de l'UPC, que és qui us presentarà aquest Recircular Challenge, i després el Toni Dorado, que és del Departament d'Enginyeria Minera Industrial i TIC de l'Escola Politècnica Superior de Manresa, que us presentarà el repte d'aquest any 2023. Després la Muriel també us presentarà les bases i la inscripció, i després el Joaquim Minguella es farà la presentació com a mentor de l'edició 2022.
Doncs bé, quan vulguis, Muriel, pots començar a explicar el Recircular Challenge, doncs. Doncs moltes gràcies, Fina. Primer de tot, voldria contestar una pregunta que tenim al xat d'en Mateo Massa. Mateo, foreign students are more than welcome. This is an event open to any student from any university with the sole condition that there is one student belonging to a nearby university belonging to Xarxa Vives. In the case that you don't understand anything, please feel free to write us an email that you will see on the webpage. Doncs continuem, i he contestat al Mateo, que no sé si ens entenia o no, i a mi em pertoca explicar què és exactament el Recircular Challenge. Com explicàveu, doncs, és una competició universitària promoguda anualment per la UPC amb l'AMB, amb seu a una escola, l'EBE, però on hi participen totes les escoles de la UPC i que pretén contribuir al necessari canvi de paradigma i ofereix a tot l'estudiantat la possibilitat de fer front a un problema molt difícil, un problema real, un problema urgent, doncs com són l'imminent crisi de materials i crisi energètica i ajudar a mitigar l'emergència climàtica, convençuts que el futur passa per l'economia circular. Des de fa molts anys que sentiu parlar l'antiga regla de les 3 R's, reduir, reutilitzar, reciclar, però ens cal molt més que això. Ens cal reparar, recuperar, ara ja parlem de 7 R's, ens cal renovar, ens cal redissenyar. Per tant, ens cal repensar i reimaginar el futur de la producció i el consum i posar tot l'estudiantat, posar tot el talent jove al servei d'aquestes R's i per això tot l'estudiantat som imprescindibles. I com funciona aquest Recircular Challenge? Aquí veieu una imatge de la final, que és una explosió d'emocions després d'aquest llarg recorregut del challenge. Però com funciona? El primer de tot és que ens calen equips formats per estudiantat universitari, de grau, de màster, de doctorat, amb aquest únic requisit que deia que un dels membres ha de ser d'una universitat de la Xarxa Vives. Si passem la següent transparència, ho veurem aquí detallat, aquest equip d'estudiantat ha de comptar amb una persona mentora en el moment d'inscriure's o també es pot inscriure sense mentor, aquests detalls els explicarem també una mica més endavant, els equips es poden inscriure formats i obtenim també mecanismes perquè munteu equips, d'acord? I els equips poden ser d'una sola universitat, de moltes universitats, de diferents titulacions i es valoren especialment aquests equips multidisciplinaris perquè el que volem justament és treballar en entorns poc convencionals, entorns que no trobem en l'entorn acadèmic en el qual estem acostumats. Poder treballar amb aquell amic que tenim que estudia aquella altra carrera en aquella altra universitat i muntar plegats un equip per fer front a aquest repte. Per tant, per acabar d'explicar què és el Recircular Challenge, a nosaltres ens agrada dir que això no és ben bé una competició, perquè si bé és cert que té premis, però ho veiem com una experiència i una oportunitat també, una experiència d'aquest treball col·laboratiu, interdisciplinar i una oportunitat perquè donem formació als equips que s'inscriuen, formació que explicaré també més endavant, les dates ja se saben, tota la informació és al web, formació específica en economia circular, formació específica en disseny de projectes i en recursos de presentació de resultats. Per tant, una experiència i una oportunitat a banda d'un concurs. I hem arribat a la 5a edició del Recircular Challenge i enguany el repte que proposem és aquest mobilitza't per un món més sostenible i ara us deixo amb una petita presentació en format de vídeo que expressa el repte d'enguany i després dono la paraula ja directament a Antoni Dorado, que us explicarà més detalls d'aquest repte abans d'anar als detalls de les bases del concurs. Gràcies. Les tecnologies mòbils s'han convertit en una eina imprescindible pel desenvolupament i la comunicació. Fins al punt que actualment al planeta ja existeixen més mòbils que persones. Cada 3 anys es renoven 8.000 milions de dispositius mòbils. Un mòbil intel·ligent
conté fins a 40 materials tòxics, alguns minerals crítics o extrets en zones de conflicte, i la seva fabricació emet 30 quilograms de CO2. Cada any es generen 5,3 milions de tones de residus de mòbils, i quan arriben a la fi de la seva vida útil, el 80% dels mòbils no es reciclen i part d'ells acaben en abocadors il·legals en països del sud. És per això que llancem Recircula Challenge. Mobilitza't per un món més sostenible, amb solucions d'economia circular en la tecnologia mòbil. Busca un equip. Implica't en un repte dels objectius de desenvolupament sostenible i canvia el món. T'hi apuntes? Molt bé, doncs ara és el meu torn. Jo faré una mica contextualitzar el repte d'aquest any, perquè és important el que comentem de dedicar-ho a lo que són els dispositius electrònics mòbils i a l'impacte que això té. El repte d'aquest any és un repte que implica tant aspectes ambientals com aspectes socials i també aspectes econòmics. Es parlava en el vídeo de la utilització d'aquests dispositius que està creixent molt ràpidament i això té un fort impacte, com tots ens podem imaginar, un impacte que repercuteix directament en la vida de tothom. Quan aquests dispositius arriben al final del seu ús o nosaltres el fem arribar al final d'utilització, genera un tipus de residu que és molt complex, un residu que hi podem trobar fins a 40 elements químics de la taula periòdica i que, per tant, reciclar aquest tipus de dispositiu implica aplicar tècniques prou complexes per poder recuperar cadascun d'aquests elements. Això no és fàcil i s'ha de treballar per intentar minimitzar l'impacte d'aquests hàbits de consum tan grans que tenim a nivell tecnològic. Parlàvem que els dispositius de promig que es renoven, es canvien cada 3 anys, quan la vida d'un dispositiu es podria allargar com a mínim fins a 5 anys. I en realitat, el dia a dia, el que ens trobem és que en molts països, sobretot quan estem parlant al nostre territori, els dispositius es canvien al voltant dels 18 mesos. Per tant, estem avançant molt i estem creant i generant molta quantitat d'aquest tipus de residu. A nivell mundial, és de tots els residus el que està creixent més ràpid, entre un 3 i un 5%, i això té un fort impacte si no segueixen les vies que pertoquen. Llavors, si representéssim en aquest camió tots els dispositius electrònics que s'acaben llançant i en verd representem la fracció que se'n recicla, veiem aquest 80% tan gran que no segueixen les vies que pertoca i que, per tant, això té un fort impacte. Principalment, el més gran que veiem és aquest transport d'aquests residus electrònics fins a països que no tenen la tecnologia, que reben aquests dispositius com si fossin donacions i que s'acaben acumulant, impactant tant a l'entorn com a la salut de la gent que hi viu. Però, per una altra banda, això que té un fort impacte ambiental i social, també té un important impacte econòmic, perquè, com ja coneixeu i podeu sentir sovint, se'ns parla de moltes línies de producció que estan aturades perquè no disposen dels xips, no disposen dels elements electrònics, els components electrònics suficients per continuar produint. Evidentment, perquè molts d'aquests dispositius necessiten de matèria primera per continuar podent produir. On es van a buscar principalment els metalls que formen part d'aquests dispositius i que és molt interessant poder-los recuperar? Doncs a jaciments minerals que es troben ubicats en llocs molt específics del planeta i que, si veiem, no hi ha un repartiment que sigui ben distribuït per tot el planeta, sinó que, en el cas, per exemple, del coure, gairebé un terç de tot el coure el trobaríem només a Xile i a Europa tindríem molt poca quantitat d'aquest tipus de recurs. Això té un important impacte també en el sentit econòmic i el que podem veure és que realment, si som capaços de valoritzar aquest tipus de residus quan arriben al final de la seva vida, doncs això dona moltes oportunitats perquè solventem un problema ambiental i a la vegada
estem donant una oportunitat econòmica per poder mantenir i continuar produint amb un menor impacte. No només això, la gestió d'aquests residus no acostuma a ser amigable ambientalment, perquè les instal·lacions que s'utilitzen també tenen un fort consum energètic, es transporten aquests residus d'una punta del món fins a una altra. És a dir, hi ha molts aspectes a tractar en relació a l'impacte o les solucions en economia circular que es podrien proposar relacionades amb els dispositius mòbils, que és en el que consisteix el repte d'aquest any. No podem perdre tampoc de vista els aspectes relacionats amb l'energia, tant en la seva producció com en el consum, en l'emmagatzematge i amb el que significa també l'energia associada a l'emmagatzematge de dades i de més, que també coneixeu tota la problemàtica existent. Dit això, bàsicament el Recircular Challenge d'aquest any, basat en l'economia circular destinada a dispositius mòbils, el que intenta és això, fer front a aquesta imminent crisi de materials i també crisi energètica. I el que fa intentar és que proposeu solucions en base tecnològica que puguin millorar la sostenibilitat en termes o aplicada a dispositius mòbils, ja sigui tant en la producció d'aquests dispositius com es distribueixen, en els hàbits de consum o el que succeeix una vegada ha finalitzat la vida útil de l'equip. I aquestes solucions poden anar encarades tant a productes com a serveis, com a millora de processos que ja existeixin, noves idees de negoci, entre d'altres. Concretament, les línies de treball amb les que el Recircular Challenge proposa són les que es detallen en aquesta diapositiva, que podeu veure. A veure, que se m'ha marxat ara. Aquí. Sobretot detallat, tant en què és el millorar el disseny per a la reparació i que, conseqüentment, tingui una vida útil més llarga dels dispositius, intentar buscar solucions que permetin la traçabilitat d'aquests materials i dispositius amb l'objectiu final d'incrementar que els dispositius segueixin les vies que es disposen per tal que l'impacte sigui menor, millorar la gestió dels residus electrònics generats, fomentar la reutilització, el reciclatge i la recuperació de materials que tinguin valor, augmentar el rendiment i l'eficàcia i l'eficiència de materials i energia en la fabricació d'aquests dispositius i, evidentment, també reduir la petjada energètica i la petjada de carboni dels dispositius i de la xarxa associada, sempre sense oblidar que hem de fomentar que se'n faci sempre un ús responsable i conscient de la tecnologia i, evidentment, també que inclogui la utilització d'aquests dispositius mòbils. Gràcies, Toni. Si us sembla, segueixo, reprenc una mica l'explicació i el que faré ara seria ensenyar-vos el web del Recircular Challenge. Aquí, en aquest web, recircularchallenge.upc.edu, trobareu tota la informació del repte, també aquest vídeo tan motivador que espero que a vosaltres us inspiri a participar, perquè realment és molt inspirador i mobilitzador. D'acord? I després anem pas a pas, si voleu, anem a repassar premis. Comencem pels premis. Hi ha un primer premi de 3.000 euros, un segon premi de 1.500 i 500, hi ha el premi d'UPC Arts de la millor presentació i també hi ha un diploma de participació i l'estudiantat de la UPC té crèdit de reconeixement de crèdits d'extensió universitària i també un acompanyament per fer realitat a la proposta a través del programa Emprèn de la UPC. Doncs seguim després dels premis. Anem a veure, aquí trobareu les bases, aquí aquest potser me'l salto, podeu llegir en detall totes les bases del concurs, si voleu. Però anem al més important, que és el calendari. Les inscripcions ja estan obertes, es tanquen el 13 de novembre. Si no teniu equip, és igual, i penseu, jo vull fer això, us podem inscriure, perquè donarem uns recursos per trobar equip. I quins són aquests recursos que donem per trobar equip? Doncs si us aneu aquí a inscripció,
d'acord? Veureu que d'una banda us podeu inscriure directament, inscriviu-vos a la competició. És important tenir en compte que els equips han de ser entre 3 i 6 estudiants, que un ha de formar part d'una universitat de la xarxa Vives, que en principi s'han d'inscriure amb una persona mentora, que ha de ser un professor o un tècnic d'un centre de recerca o d'una universitat, però que si no el tenim també us el facilitem, d'acord? I com es fa? Doncs si jo estic molt interessat i no tinc equip, doncs m'autoapunto en aquesta MyList que es diu, simplement clicant aquí, busco equip pel resiculachallenge@mylist.upc.edu i aquí és una llista de distribució oberta, no és un canal, i per tant tots podeu escriure i podeu escriure a tota la llista dient hola, soc un estudiant de XXX i m'agradaria participar al Research Challenge i la meva idea seria enfocar-ho en aquest sentit o en aquest altre, així de manera que altres persones que tinguin afinitats semblants hi pugueu contactar. En cas que tingueu qualsevol dubte, escriviu aquí hub.recircula@upc.edu, que és el mail de contacte per qualsevol dubte que tingueu. Per tant, tornem enrere, tornem al calendari. Les inscripcions són obertes i són obertes fins al 13 de novembre. I com deia abans, això no és una hackathon, sinó que és una cursa de fons. Ostres, quina por, quin volum de feina em comportarà. Vaig explicar-vos en detall les fases una mica d'aquesta competició, com està pensada. Després de la inscripció, es publicaran els equips, d'acord? I després hi ha comença que s'anomena la fase selectiva. En aquesta fase selectiva, tot el que es demana és que lliureu, abans del 9 de febrer, data límit, un petit vídeo de 3 minuts explicant la proposta i un text de 1.000 paraules explicant la proposta també. Tot això ho teniu ben explicat a les bases, aquell document en PDF que m'he saltat. Aquí només us feu un resum. Per tant, si us inscriviu ara, fins al 9 de febrer, el que es tracta és de buscar una idea i saber-la també comunicar a través d'aquest format dual, vídeo i paper. Un cop lliurat aquesta documentació, hi haurà un jurat que donarà pas a uns quants d'aquests equips a la fase de desenvolupament. No tots els equips, sinó 10, 12, de vegades hi ha 2 equips que ens agraden molt, però entre 10 i 12 equips passaran a la fase de desenvolupament de la proposta, d'acord? Que aquesta fase s'extendrà fins al 16 d'abril, en què sí que cal lliurar una memòria tècnica del projecte, perquè recordem que això no és només una idea, sinó que és un projecte en base tecnològica, però és un projecte, no és finalista, no cal que sigui un producte acabat, d'acord? I a les bases també trobareu tot allò que cal incloure amb més detall a la memòria tècnica. I finalment, després d'aquesta fase de desenvolupament, on aquests 10-12 equips lliuraran la memòria tècnica, hi haurà una fase final. Una fase final amb una gala final, que si heu vist aquella fotografia amb tothom aixecant les mans en aquella explosió de felicitat del darrer dia, i és que els que guanyen acaben molt contents, però tots els que participen també experimenten la mateixa satisfacció d'haver participat, jo penso, en aquest projecte. I és per això que a la final l'anomenem gala, i en aquesta gala final demanem als equips participants que presentin la seva proposta en un format poc convencional. I per fer-ho també tindran un suport d'una formació en recursos de presentació de resultats i per això hauran de fer també un assaig tècnic de la gala final, que això serà en format presencial a la sala d'actes de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est. Comentar simplement breument que les formacions aquestes són en línia, no són presencials, però que sí que hi ha una jornada tècnica del repte, amb una data important, 15 de desembre a la tarda, en què els equips us retrobareu físicament amb una taula rodona que us ajudarà, com ha fet una mica el Toni abans, a concretar el repte específic i a dimensionar-lo, i també tindreu la possibilitat d'interactuar amb empreses del sector perquè us facin arribar de primera mà les necessitats del repte i perquè també els hi pugueu fer preguntes. I, per tant, això pensem que també és una oportunitat de proximitat amb el món
amb la societat, amb el món real, amb qui està dedicat a aquest repte. Finalment, per acabar el repàs del web, aquí en les fases veieu una mica més de detall de què es valora en cada una de les fases. En la fase selectiva us caldrà el títol, la descripció de la proposta, una identificació del problema i aquests seran els criteris d'avaluació. Es valora realment sobre la definició i objectius del problema, també sobre l'impacte potencial de la proposta i la comunicació del projecte. I en la fase de desenvolupament, aquí també tenim detallats els criteris d'avaluació i també en la fase final. Com sempre, qualsevol dubte, contacteu amb hubrecercula@upc.edu i si voleu apuntar-vos ja a la MyList mentre esteu buscant equip, també ho podeu fer. Recordeu que si teniu equip tancat, aleshores cal que tots els membres de l'equip s'inscriguin per separat. D'acord? Després, si teniu més dubtes, sisplau, feu arribar preguntes concretes a través del xat que les resoldrem. I ara dono pas al Joaquim Minguella, que segueix amb l'explicació del paper de la mentoria dels equips. Gràcies, Joaquim. Molt bé, doncs moltes gràcies a tot l'equip organitzador per convidar-me a estar en aquesta sessió. En realitat m'havien demanat que fes un parlament de 3 minuts, o sigui que serà molt, molt breu. No tinc una presentació com a tal, però intentaré donar-vos uns missatges clars sobre les mentories i potser també motivar-vos. Sé que avui hi ha possibles mentors i possibles persones mentores i possibles persones participants, per tant, motivar a les dues bandes. Jo us diré, jo vaig ser mentor d'un equip l'any passat, us diria coses molt positives i molt fàcils, perquè a més va ser un equip que va guanyar un dels premis, que va ser el Premi del Públic, per tant, en realitat va ser molt fàcil i va anar tot molt bé. Però llavors potser us volia agrupar aquests missatges que us volia donar en 2 grans blocs. La una és una cosa que em deia un amic meu, ara una persona que treballava a recursos humans en una empresa molt gran d'alimentació, ara ja està jubilat, però em feia una reflexió que em deia, mira, les persones passem per les organitzacions, però a vegades les organitzacions sembla que no passin per les persones. Us diré per què us dic això. Jo porto un grau a la universitat i és un grau de 4 anys i hi ha molta gent que quan porta 4 anys em ve i em diu, Sol, em podries escriure una carta de recomanació per quan jo vulgui anar a uns altres estudis o a una feina? Clar, la carta de recomanació ha de ser un foli, ha de ser una 4, si no, no serveix. Doncs et trobes als 2 extrems. Et trobes amb gent que dius, no sé com fer cabre tot el que has fet en un foli, i et trobes amb gent que comences a preguntar i a mirar i dius, però tu realment, tot aquest temps que has estat fent aquí, o sigui, si has fet les assignatures, has tret bona nota, però això ja ho diu l'expedient acadèmic. Llavors, jo crec que competicions com aquestes basades en reptes són llocs molt bons per donar una dimensió d'anar més enllà. I l'eslògan aquest de canviar el món amb la UPC o amb les universitats que siguin, doncs crec que és una oportunitat boníssima. Llavors, com a primer grup de missatges d'una banda, per tothom que estigui veient aquesta sessió, crec que des d'una banda i des de l'altra, des de la participació i des de la mentoria, realment aquest tipus de treballs per projectes, i més aquests que són de llarga durada, perquè, com deien fa un moment, això no és una hackathon, no és una cosa que fem un cap de setmana, sinó que és un treball extens, doncs és una cosa molt positiva. La segona cosa és sobre les mentories. També és un missatge a 2 bandes, per persones que vulguin participar en els reptes o per persones que vulguin ser mentores. A veure, per persones que vulguin ser mentores, si heu portat treballs d'algun tipus de finals d'estudi o dins d'alguna assignatura, això no deixa de ser un treball en grup. Per tant, el seguiment, una mica, el barret que us heu de posar és que seguireu a un grup de gent que fan un treball. La diferència o l'avantatge és que els equips participants tenen un seguiment, que ara també ho han comentat, molt reglat, per dir-ho d'alguna forma. Hi ha sessions
de tutoria de diferents coses. Quan s'ha d'anar a la gala final hi ha una prèvia per preparar-ho tot. O sigui, no és un grup de gent comparat amb altres tipus de treballs, que no tenen cap mena de seguiment, sinó que aquí van bastant pautades aquestes persones. Llavors, de cara a les persones que hagin de ser mentores, jo el consell que us donaria és que intenteu buscar la ortogonalitat amb aquestes coses que ja es fan en el programa. No? En el meu cas, quines coses vaig poder fer? Doncs, per exemple, els vaig posar en contacte en aquest equip amb una persona, l'any passat el repte era d'alimentació i de malbaratament alimentari, doncs una persona que treballa com a responsable d'I+D en una empresa del sector alimentari on fan temes d'aquesta qüestió, no? Com minimitzar el malbaratament. No? Per tant, que era una persona que tenia coneixements i que estava molt disposada a ajudar un equip que treballés en aquesta línia. No? O també, per exemple, mirar a l'equip com és, no? I què els hi falta. Jo vaig tenir una gran sort i és que l'equip ja estava gairebé muntat i era un equip molt divers. O sigui, hi havia 2 persones de l'escola on estic, però hi havia 2 altres persones de 2 escoles diferents i fins i tot hi havia una altra persona d'una altra universitat. No? Si aquest no fos el cas, com a persona mentora, crec que val la pena ajudar, sobretot en la gestació, si es pot, de l'equip, a quines peces vosaltres creieu que podrien faltar. I finalment, doncs, de cara també, per exemple, a la gala final, doncs, segur que ho portaran molt treballat, però si els podeu ajudar intentant agafar una mirada des de fora, perquè quan un equip està treballant en alguna cosa, està treballant molt, molt intensament, no? I a vegades hi ha coses que dius, això no us n'heu adonat i ningú del grup se n'ha adonat perquè, com que estan tan ficats allà dins, doncs se'ls ha passat per alt. No? Llavors, això, intentar buscar l'ortogonalitat amb coses que ja puguin tenir. I simplement això, de cara a les persones que vulguin ser participants, això, dir-vos que us ajudaran en el programa a buscar-vos persones mentores, però també que no tingueu por, si coneixeu alguna professora o algun professor amb qui us sembli que congenieu i que us pugui ajudar, doncs crec que no hi ha cap límit en què aquesta persona hagi de ser del centre on esteu estudiant. Per tant, crec que això us pot donar un cert joc per trobar persones que us puguin ajudar, no? I motivar-vos en general a tothom que vulgueu participar. És una experiència molt enriquidora i ja us dic que només em podria dir coses positives i bones. Val? I gràcies, ja està, no us volia dir gaire més. Perfecte, moltíssimes gràcies, Joaquim. No sé si hi ha alguna pregunta. Jo m'he oblidat de comentar que els projectes es poden presentar a projects can be presented in Catalan, Spanish or English. Any of the language goes. Pot ser qualsevol. Les comunicacions, a la pàgina web i això, només és en català, perquè no fem la triple traducció. Però això no vol dir que no es puguin presentar els treballs en qualsevol de les llengües. Gràcies a tothom per ser aquí. No sé si voleu fer alguna pregunta o gent no s'atreveix, si ho voleu fer a través del xat, recordar-vos que a la pàgina web trobareu el mail de contacte i potser que abans d'acabar del tot i donar-te la paraula, Fina, que ho deixem aquí, mira, he pensat que potser seria interessant també compartir-vos un moment un altre cop en el web. Si aneu al web del Recercula Challenge, veureu aquí que podeu clicar en edicions anteriors. I quan cliqueu en edicions anteriors, doncs podeu copsar una mica l'esperit i també l'entusiasme de tots els equips que han participat en les passades edicions, com ens explicava ara el Joaquim. Per exemple, si ens anem a l'edició 2022, doncs aquí trobareu aquests vídeos de 3 minuts de cadascun dels equips participant. També podeu veure com estan conformats aquests equips, per qui estan formats, un de cada universitat, un d'aquí i un d'allà. Jo tinc un amic que feia no sé què, a veure si fem una cosa junts, això que us comentava abans. I aquests són els equips que van passar a la final i si anem una mica més avall trobarem equips que van participar inicialment però que no van arribar a la final, que van ser aquests d'aquí baix, que tot i haver participat potser
algun no va ser seleccionat per passar en aquesta fase de desenvolupament. Això és pel que fa a l'any passat i veureu que tenim que enguany és la 5a edició del Recircula Challenge amb el repte mobilitzat. L'any passat van tractar la temàtica, com comentava el Joaquim, no ens mengem el planeta, aprofitant la Capitalitat de Barcelona de l'alimentació sostenible. Fa 2 anys estàvem ensorrats de residus de la Covid-19 i el lema va ser la sostenibilitat no està en quarantena. Abans vam tractar el tema dels residus sintètics, el dispositiu, les bosses film. Com veieu, problemes reals urgents de la nostra societat i que ens permet a través d'aquesta petita iniciativa modesta mostrar el compromís que tenim tots plegats envers la societat i envers els objectius de desenvolupament sostenible. Compromís que, evidentment, sense participants no és possible, compromís que farem possible si hi ha estudiantat que ens segueixi en aquesta proposta de repte i s'apunti al repte. Molt bé, doncs no veig preguntes al xat. Muriel, si em permets només un petit detall. Jo soc Asun Molina, soc membre de la Secretaria Tècnica del Recircula. Només volia apuntar que de cara a la inscripció dels equips, en el moment que la formalitzeu, que entreu en aquell enllaç per fer la inscripció, sí que serà necessari que tingueu el nom de la persona mentora, però que sí que és veritat que si hi ha algun equip que no té mentors o mentora, abans de formalitzar aquesta inscripció es posi en contacte en el correu electrònic i nosaltres llavors us ajudem a buscar aquesta persona mentora per poder llavors fer la formalització de la inscripció, d'acord? Però que en el moment que us registreu sí que ja serà necessari que tingueu el nom de la persona mentora del vostre equip. Gràcies, només era això. Gràcies, Asun. Per qualsevol cosa, hubrecircula@upc.edu. Molt bé, doncs... Molt bé, doncs acabem, xiques, no, Múria? Doncs escolta, moltes gràcies per vindre. Esperem que tots i totes us animeu a participar, perquè és una experiència que segur que us engrescarà i aprendreu moltíssim. I això, per qualsevol consulta, aquí teniu el correu. Doncs ho deixem aquí la gravació. Bona tarda a tothom.